Els davallaments es situaven, sembla ser, en una biga damunt l'altar. Ens trobem davant d'un dels conjunts més importants de l'escultura romànica europea del segle XII. L'escena representa el moment en què Nicodem desclava de la creu la mà de Crist, mentre Josep d'Arimatea fa el gest de sostenir el seu cos a les espatlles. Al costat hi ha les imatges dels dos lladres, Dimes i Gestes. Atès que els braços de les escultures són articulats, s'ha suposat que devien tenir un ús relacionat amb els drames litúrgics medievals del cicle pasqual que es representaven a les esglésies durant la Setmana Santa. L'estudi esquemàtic de l'anatomia del cos de Crist, així com el moviment contingut de Josep d'Arimatea i Nicodem, mostren que ens trobem davant d'un artista genial que va saber expressar el pathos d'aquest moment amb un llenguatge escultòric que encara avui dia ens sorprèn per la seva modernitat. Es desconeix el nom del mestre que va realitzar aquestes escultures, per bé que històricament s'ha atribuït a un hipotètic taller d'Erill, actiu durant la primera meitat del segle XII, del qual es conserven altres escultures semblants provinents majoritàriament de la Vall de Boí.